Fer aflorar situacions de discriminacions, possessió, abús, control i menyspreu envers les dones i com erradicar-los i educar en la igualtat són alguns dels objectius dels tallers organitzats per Creu Roja Berguedà entre alumnes dels instituts de Berga realitzats aquesta tardor. 200 nois i noies han participat d'aquests tallers en els quals s'han treballat conductes i situacions que són formes de control dins de la parella i que poden conduir a la violència física o verbal. Tres voluntàries de Creu Roja Joventut, formades en psicologia, infermeria i sociologia, han impartit les formacions. L'objectiu dels cursos era aturar totes les violències no visibles i reduir els números tan elevats de violacions i agressions sexuals entre els joves. El programa pretén atacar a través de la formació l'arrel de la violència, la qual es basa en les conductes de control que l'alimenten, les quals, paradoxalment, estan més acceptades socialment. Justament la lluita contra aquestes microviolències i a favor de l'educació dels nois en la igualtat és el tema central de la campanya institucional d'enguany en el Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. Una crida a la conscienciació, una crida a l'educació, una crida a l'educació dels més petits i intentar entre tots superar d'una vegada per totes una xacra que sempre quan arriba aquest 25 de novembre fem el mateix discurs, però sempre quan arriba el de l'any següent veiem que les xifres, malauradament, no han millorat. Durant aquest 2020 han estat assassinades a Catalunya 9 dones en l'àmbit de la parella i s'han rebut 9.621 denúncies de violència masclista. 583 d'aquestes ho han estat a la regió central. Per lluitar contra aquesta situació, un dels focus on enguany s'està fent més pressió és en l'entorn familiar per tal que es trenqui la por contra l'agressor i s'ajudi a la víctima. Si nosaltres, a més d'oferir la protecció de les víctimes, també oferim la protecció d'aquelles persones que trenquin el silenci, segurament serà molt més fàcil trencar el silenci. No és fàcil per les persones que estan al costat dir «me poso al costat de la víctima». Moltes vegades el que fem és aïllar aquesta víctima del seu entorn i a l'entorn desvirtuar-lo perquè no ajudi aquesta víctima. Tenim molts casos, tenim moltes situacions en les que les persones et comenten és que si m'hi fico, rebré. Complementant la formació específica contra la violència envers les dones, des del Consell Comarcal del Berguedà s'han organitzat aquesta setmana videoconferències per abordar el tractament de les violències sexuals en espais públics i en mitjans de comunicació.